És moment de Barcelona, al passeig de Sant Joan, entre Ausiàs Marc i Casp, hi ha dues germanes, la Carlota i la Inés, que toquen el saxo i la trompeta pels veïns. Ho heu reconegut, aquesta banda sonora? Sí? Sí? Doncs sí, Jurassic Park és la banda sonora que toquen aquestes dues germanes al passeig de Sant Joan de Barcelona.